Bona tarda. S'han constituït els Consells de Districte amb el nomenament dels membres que formen part del Consell integrat per representants polítics i dels diferents sectors veïnal, comercial, cultural, esportiu o social. Els Consells són uns òrgans de consulta i participació territorials que en aquest mandat entren en una nova etapa més participativa i de corresponsabilitat ciutadana. Entrem en detall, serà després del sumari. Alumnes, AMPA, entitats del barri i l'Ajuntament exigeixen el nou Institut de Can Roca, reclamen la seva construcció immediata i acusen la Generalitat d'estar fent el ridícul ignorant la seva demanda. L'Associació de Celíacs de Catalunya ha detectat un frau. Persones alienes a l'entitat han ofert acreditar diferents negocis com establiments aptes per celíacs a canvi d'entre 60 i 600 euros. El Terrassa busca la tercera victòria consecutiva davant el Palamós. Alta David Pirri volen aprofitar la fortalesa a l'estadi olímpic i així apropar-se una mica més al play-off. S'han constituït aquest dijous els Consells de Districte amb crítiques a la forma de participació. Els Consells són uns òrgans de consulta i participació territorials que en aquest mandat entren en una nova etapa més participativa i de corresponsabilitat ciutadana. Es constitueixen al vapor universitari els Consells de Districte amb el nomenament dels membres que formen part del Consell format per representants polítics i dels diferents sectors veïnal, comercial, cultural, esportiu i social. Els Consells són uns òrgans de consulta i participació territorials que en aquest mandat entren en una nova etapa més participativa i de corresponsabilitat ciutadana. El tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, a falta de tancar definitivament el pla de mandat de l'equip de govern, ha avançat els principals eixos a partir dels quals es basarà un pla d'acció anual. L'Ajuntament vol donar als Consells de Districte una nova visió de la participació ciutadana. No es tracta, ha dit, de meres al·legacions territorials, sinó que els Consells són una part del propi Ajuntament. Els Consells de Districte fan el més fàcil la participació, la implicació, la corresponsabilitat i, per tant, els hem de fer créixer, els hem de donar capacitat de maniobra i de gestió i per això cal que tinguin els instruments per fer-ho de veritat. Cal afrontar una nova descentralització de l'Ajuntament i una revisió en profunditat de l'estructura territorial de la nostra ciutat. No es tracta de fer petites delegacions de districte, es tracta de posar els ciutadans i ciutadanes al nucli dur de l'Ajuntament, allà on es prenen decisions i de buscar formes d'organització més enganxades al territori de la ciutat. Dos dels principals programes que s'impulsaran des dels nous Consells són la millora de la neteja i petites actuacions urbanístiques. L'acte també ha servit per acostar a la ciutat les ordenances fiscals fins ara aprovades provisionalment. Vega ha lamentat no haver fet uns pressupostos més participatius a causa de les presses dels anys electorals. És per això, i atenent el nou model de participació i d'Ajuntament obert a la ciutat, que a principis d'any es començaran a promoure reunions per preparar amb els veïns els números municipals per l'exercici del 2017. I tot amb l'horitzó del 2020, que segons l'Ajuntament marcarà la sortida definitiva de la crisi i la posada a punt de la ciutat per un futur econòmic millor. En el torn de preguntes s'ha plasmat el malestar ciutadà encapçalat per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa per la manca del nou reglament de participació ciutadana. Els veïns han expressat els seus dubtes sobre l'anunciat nou model de participació amb uns consells de districte ja constituïts. Alguns membres han apostat per una participació més oberta i menys reglada, mentre que d'altres han apostat per la millora de la neteja o per la revisió del cadastre, entre d'altres reivindicacions. Canviem de tema, alumnes, associació de mares i pares d'alumnes, entitats del barri i l'Ajuntament exigeixen d'una vegada per totes el nou Institut de Can Roca. En un acte públic que s'ha fet aquest dijous, s'ha destacat la qualitat del projecte educatiu que desenvolupa el professorat i s'ha acusat la Generalitat d'estar fent el ridícul ignorant la seva demanda. No disposem d'aula de música, ni d'un taller, ni biblioteca, ni sala d'actes, ni gimnàs. Això és un greuge comparatiu vers els alumnes d'altres instituts. És el nostre futur el que està en joc. La garantia d'una educació digna hauria de ser una prioritat màxima del país. Exigim el nou institut amb la data acordada inicialment. Atentament, l'Assemblea de Delegats de l'Institut Can Roca. Es diu Andrea López i parla en nom dels poc més de 300 alumnes de l'Institut Can Roca, que, a farts d'estudiar en barracons i cansats d'esperar durant quatre anys, han signat aquest dijous un manifest en què exposen públicament el seu malestar i exigeixen a la Generalitat la construcció de l'edifici promès fa temps i que de nou torna a ajornar-se fins a l'abril de 2018. No estan sols, però. L'alumnat és només una tercera part d'un manifest conjunt que completen l'AMPA del mateix centre i una dotzena d'entitats i col·lectius del barri i de la ciutat. Entre ells hi ha l'Ajuntament de Terrassa, que ha estat el primer en donar suport al document mitjançant la signatura de la regidora Maruja Rambla per delegació de l'alcalde Jordi Ballart. Tant des de l'AMPA com des de les diferents entitats es ressalta la qualitat del projecte educatiu que desenvolupa el professorat. S'exigeix la construcció immediata de l'edifici al carrer Fàtima i s'acusa al Departament d'Ensenyament de la Generalitat d'estar fent el ridícul ignorant la seva demanda. De moment, 7.572 signatures reforcen la petició. Exigim la construcció immediata de l'Institut Can Roca i la finalització de l'obra d'aquesta infraestructura educativa durant l'any 2017, acomplint així amb els terminis amb els quals es va comprometre el senyor Lluís Baulenes. Exigim l'inici de les obres al mes de desembre de l'any 2015, tal i com el delegat territorial del Departament d'Ensenyament va garantir. L'AMPA fa així un pas necessari i ferm per exigir amb més força el que considera un dret educatiu i prioritari. En breu presentaran el manifest i les signatures al Registre de la Generalitat, amb qui exigeixen una reunió a finals de mes. Alerten, finalment, que el curs 2016-2017 entraran tres línies noves de primer d'ESO i en sortiran dos batxillerats, fet que limitarà encara més l'espai que ofereixen els barracons. Què voleu? L'inici No ho sento, què voleu? L'inici No ho sento encara, què voleu? L'inici Terrassa en Comú ha celebrat aquest dijous una tertúlia a la Sala Factoria d'Art sobre les properes a eleccions generals del 20 de desembre. Sota el títol El canvi no s'atura, oportunitats del 20D a debat, ha comptat amb la presència de l'historiador i, i de cap de llista de la candidatura en comú Podem per Barcelona, Xavier Domànech, l'activista pel dret a l'habitatge, Lucía Martín i l'infermera Marta Sivina, totes dues membres de la candidatura, així com el regidor de Terrassa en Comú, Xavi Matilla. L'acte ha estat presentat pel també regidor Marc Grau, la candidatura de confluència en comú, Podem, vol agafar el relleu a d'altres similars a les eleccions municipals, com ara Barcelona en comú, que va aconseguir l'alcaldia a la capital catalana d'Ada Colau. Ha I la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, el sindicat d'estudiants dels Països Catalans i l'organització juvenil Arran s'han concentrat aquest dijous a la tarda davant de l'Ajuntament per donar suport el procés constituent de la nova república catalana, aprovat dilluns al Parlament. Durant l'acte s'ha fet una crida d'usobeir les sentències que dicti el Tribunal Constitucional, òrgan que ha suspès la declaració de la Cambra Catalana per la desconnexió d'Espanya. La CUP i les entitats convocants insten el Parlament a fer actes de desobediència en els propers dies i setmanes. L'acte s'ha repetit davant d'altres ajuntaments catalans. Desobediència! Represó! Està... Detectada una estafa en restaurants dels Vallèsos en nom de l'associació CelíaX de Catalunya. Persones alienes a l'entitat han visitat diferents negocis del Vallès Occidental i Oriental en nom de l'entitat i els han ofert acreditar-los com a establiments aptes per a celíacs. L'associació remarca que aquest procés és gratuït. Arran d'una denúncia d'un restaurant de Terrassa, l'associació Celíacs de Catalunya ha detectat recentment un frau. Persones alienes de l'entitat han visitat diferents negocis del Vallès Oriental i Occidental i els han ofert acreditar-los com a establiments aptes per a celíacs a canvi del pagament de quantitats que van dels 60 als 600 euros. Des de l'associació es vol donar a conèixer aquesta estafa i remarcar que aquest procés és totalment gratuït. El frau era doncs, fer una auditoria i fer aquest procés de certificació, aquest protocol, cobrant entre 60 i 600 euros, quan si es fa a través de l'Associació de Celíacs de Catalunya és gratuït. Estem parlant que el celíac l'única medicina que té és seguir una dieta estricta sense gluten, que cada vegada es va solucionant les barreres de menjar fora de casa i que algú aprofiti aquest procés de normalització per estafes d'entre 60 i 600 euros, Home, per un cantó m'entristeix i per l'altre crec que es tracta de miserables. Actualment el 3% dels restaurants catalans són aptes per a celíacs, 14 són terrassencs tots tenen visible el distintiu que han aconseguit mitjançant l'assessorament de l'entitat i el compliment d'un protocol. Per aconseguir una carta sense gluten cal tenir cura dels ingredients, però també s'han de manipular els aliments correctament i evitar la contaminació creuada. Un d'aquests establiments de la ciutat és la Torreta, acreditat des de fa més de 3 anys per l'associació. La carta identifica tots els plats que estan lliures d'aquesta proteïna, el gluten, present a quatre cereals, el blat, la cibada, l'ordi i el sègol. La veritat, el que ens agradaria és que tots fossin aptes, i la gran majoria ho són, la gran majoria. Sempre tens algun ingredient que no ho és, però la gran majoria dels nostres plats són aptes. L'1% de la població catalana és celíaca, unes 75.000 persones han estat diagnosticades. Ha començat la tercera i última fase de les obres de reurbanització del carrer de Provença, al barri de Sant Pere Nord. La tercera fase, que abasta el tram que va des del carrer Ample fins al carrer de la Poetessa Caparà, posarà el punt i final a un projecte que es va començar a executar el març de 2013. Les obres d'ara duraran cinc mesos. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquesta setmana la tercera fase de les obres de reurbanització del carrer Provença. L'actuació té l'objectiu de regenerar aquest carrer i contribuir a revitalitzar el barri de Sant Pere Nord, a més de dinamitzar l'activitat comercial de la zona. La tercera fase, que abasta el tram que va des del carrer Ample fins al carrer de la Poetessa Caparà, posarà el punt final a un projecte que es va començar a executar al març del 2013. La intervenció en aquest tercer tram mantindrà coherència i continuïtat amb les obres realitzades a les dues fases precedents. Això significa que un cop finalitzin els treballs, el carrer Provença s'haurà convertit en un boulevard amb voreres amples i adequades per als vianants i amb un trànsit pacificat. Aquest tram de carrer canviarà el seu aspecte amb voreres de 4 metres d'amplada, cruïlles pensades com a espais de trobada i amb bancs i arbrat. També la calçada destinada al trànsit tindrà un carril de circulació en sentit sud i un carril bici en sentit nord, així com una filera d'aparcaments. Tot i que la planificació dels treballs no preveu el tall del carrer durant els 5 mesos de durada de les obres, és inevitable que les feines generin una afectació al trànsit. La tercera fase de la urbanització del carrer de Provença compta amb un pressupost de 357.000 euros. Seguim parlant d'obres perquè han finalitzat les obres d'instal·lació d'un tram de clavegram al carrer del Canonge Rodó, al barri del centre. Aquesta actuació es va iniciar el 6 de setembre i s'emmarca dins el programa de millora de l'espai públic Terrassa-Barris en marxa. Les obres d'instal·lació d'aquesta xarxa han requerit l'enderroc del paviment per a l'execució d'una rasa on s'ha col·locat el tub. Aquesta actuació ha millorat les condicions dels habitatges del carrer que fins ara no tenien els seus desguassos connectats a la xarxa municipal de Clavagram, fet que suposava que les aigües residuals anessin a parar a les xarxes comunitàries. Aquest nou tram de Clavagram s'ha connectat amb el que discorre pel carrer de Cervantes. Les obres han tingut un cost de 49.000 euros. El Terrassa Futbol Club busca la tercera victòria consecutiva a la tercera divisió. Aquest diumenge rep la visita a l'Olímpic d'un històric del futbol català, el Palamós que travessa per uns mals moments, estarà a la zona baixa de la classificació. De cara a aquest partit, l'entrenador agarenc David Pirri té a la baixa d'Uri Serra. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge sumar la tercera victòria consecutiva per primer cop aquesta temporada. Els de David Pirri reben un palamós en hores baixes i sembla ser el rival propici per apropar-se una mica més a les places de play-off. Els agarencs són novens amb 19 punts, a 4 del quart classificat la muntanyesa. En canvi, els empordanesos, setzents amb 14 punts, estan a només 3 dels llocs de descens. Diumenge no van passar de l'empat a 1 a casa contra el Granollers. Tot i això, el tècnic del Terrassa adverteix del seu perill. Un partido, por su parte, muy, muy táctico, de que van a estar muy juntos, de que van a evitar que nosotros tengamos espacios, sobre todo interiores, y van a intentar salirnos a la contra. Ellos son buenos equipos, un buen equipo que sabe jugar a la segunda jugada y, y, y lo tienen muy, muy claro y tienen jugadores para ellos. Por lo tanto, es un equipo de los peligrosos que le llamaría yo en la, en, de, de, de la Liga. Pienso que no se merece estar allá abajo, pienso que debería estar más arriba. Per rebre el Palamós, David Pirri tornarà a comptar amb moltes baixes. L'últim és el defensa Uri Serra, que té un trencament a l'adductor dret. Javi González i Jou són dubte i és possible que el tècnic de Badia no els vulgui forçar. Tampoc hi seran Miqui Martínez, Marc Vilajosana i el porter Pau Núñez, tots tres lesionats. Per primer cop aquesta temporada, el tècnic del Terrassa podria no disposar de 16 jugadors per completar la convocatòria. I a tot això s'afegeix la polèmica sorgida aquesta setmana amb Fernando Núñez, l'exjugador del Prat de 37 anys, ja fa dos mesos que s'entrena amb el Terrassa, una petició expressa de David Pirri que no comparteix el vicepresident esportiu del club. Bueno, yo es una petición que he pedido expresamente y es una responsabilidad mía, nada más. Yo sé el rendimiento que me puede dar, sé lo que le podemos... Sacar, porque estoy yo con ellos y estoy con él ya entrenando con nosotros dos meses, sé lo que le puedo pedir. He hecho una petición, si me lo quieren dar, pues bienvenido, y si no me lo quieren dar, pues, pues ya veremos. El partit contra el Palamós, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Carlos Ferrero Mansilla i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El Terrassa Futbol Club vol atraure els joves aficionats al futbol i ho fa amb la posada en marxa de la Grada Jove, una iniciativa adreçada als menors de 18 anys amb l'objectiu d'augmentar el sector d'animació del Club Agarenc. L'abonament serà gratuït fins a final de temporada. El Terrassa Futbol Club compta actualment amb 400 socis, però l'objectiu és arribar al miler a finals de temporada. Cansats de veure buides les graderies de l'Olímpic quan juga el primer equip, els responsables del Club Agarenc han creat la grada jove. Aquest dijous han presentat aquesta campanya, fruit d'un acord amb l'Ajuntament i que compta amb el patrocini de l'empresa Garenca, El Teu Aire. El Benjamí de la plantilla, Manu Jiménez, s'ha encarregat de padrinar-la. Aquesta iniciativa va dirigida a tots els joves menors de 18 anys que tindran l'abonament gratuït fins a final de temporada. L'Ajuntament contactarà amb aquelles entitats que treballen amb joves en risc d'exclusió social, però és tot el col·lectiu de joves de la ciutat qui se'n podrà beneficiar. Obrir el club a la ciutat i sobretot als joves perquè vinguin a fer un projecte de ciutat i ens recolzin, evidentment, en cada partit. Estem molt il·lusionats, un projecte més, després de baixar els preus dels abonaments, després d'arribar a acords amb entitats d'altres equips de tercera divisió, d'arribar a que els nostres aficionats també eh, puguin gaudir del del partit amb un preu simbòlic. Ara projectem aquesta iniciativa, que estem molt orgullosos. La idea era huir totalment del concepte de grada solidària, perquè quan parlem d'atraer a los jóvenes al estadio, ya estamos haciendo una función de, de, de garantizarles o de ofrecerles una alternativa de ocio sin estigmatizar a nadie, eh? sin decir ese es el gol ese es el gol solidario, esa es la grada solidaria, no, esa es la grada de los jóvenes. Dentro de, de este grupo de jóvenes, de este colectivo, pues habrán jóvenes pues que, pues que estarán corriendo algún riesgo de exclusión, pero habrán otros que no, ¿no? Y un poco ahí está la integración. La ubicación de esta grada jove será el Gol Nord, donde hay una parte de las peñas del Terrassa. Es preveu que uns 200 nois i noies s'apropin a partir d'ara a l'Olímpic i que aquests acabin tard o d'hora, arrossegant les seves famílies, ampliant així la massa social. Per inscriure's en aquesta campanya només s'han d'omplir uns flyers que repartiran a les associacions que treballen amb aquest col·lectiu. També es podran adquirir aquest diumenge durant el partit, que el primer equip jugarà amb el Palamós. El Comitè Olímpic Espanyol ha posat en marxa el projecte Entrena tu Futuro va destinat als esportistes d'èlit perquè puguin compaginar els exigents horaris d'entrenaments amb una feina laboral. La nedadora del Club Natació Terrassa, Carla Campo, és un dels exemples. La nedadora del Club Natació Terrassa, Carla Campo, és llicenciada en publicitat, relacions públiques i institucionals i ha cursat un màster en comunicació corporativa. Acabats els estudis, Esportistes d'elit com ella tenen difícil entrada al món laboral entre entrenaments i campionats. Això és el que intenta facilitar el projecte Entrena tu futuro, impulsat pel Comitè Olímpic Espanyol. Es tracta que els esportistes adquireixin experiència en empreses i puguin posar en pràctica els seus coneixements acadèmics amb un contracte laboral d'un any de durada. Realment és molt complicat poder compaginar tot l'horari d'entrenament que fem nosaltres els nedadors amb una jornada laboral. A més, a falta de la meva experiència per tots els anys d'entrenaments de, i de competicions i compromisos esportius, l'experiència que tens al món laboral és mínima i això ha sigut una gran oportunitat per a mi. La Carla és un dels 10 esportistes seleccionats per aquest projecte i ha estat escollida pel grup Bertelsmann. No realitza una jornada completa, però ha estat donada d'alta de la Seguretat Social. Els horaris se li han complicat, però creu que val la pena. Entreno de 6 a 8 del matí i després vaig a Barcelona, on començo la meva jornada, 3 dies a les 9 i 2 dies a les 10 del matí. Llavors acabo a la 1 o a les 2, depèn del dia, i torno cap a Terrassa i faig la segona sessió d'entrenament, de 4 a 6 i mitja, 7 de la tarda. Soc esportista d'aerolet actualment i m'he pogut treure la carrera, el màster, i ara això, i el rendiment tot depèn de tu, de com et cuidis, de com facis doncs, totes les altres coses. Sí que vaig una mica més de, de bòlit i d'un costat a l'altre, però, però es pot compaginar perfectament. Altres esportistes escollits pel projecte practiquen disciplines que per la seva repercussió no són professionals, com l'esgrima, l'alterofilia i el tiramarc, però que exigeixen tanta o més dedicació. Realment l'esport et dona uns valors que les empreses apoyen i les empreses valoren i això bueno, m'ha servit tots aquests anys d'esforç de, i d'entrenaments. No sortim de l'aigua, doble compromís de Lliga a casa del Club Natació Terrassa a la Divisió d'Honor de Waterpolo i contra el mateix rival, el Mediterrani. Demà a les 4 jugarà l'equip femení i a les 6 el masculí. Després tocarà el torn als compromisos de la selecció espanyola. El seleccionador absolut masculí, Gab Hernández, ha confeccionat una llista de 13 jugadors que participaran en el partit de la segona jornada de la Lliga Mundial. Serà dimarts a la localitat de Novi Sad, a Sèrbia. Entre els escollits hi ha dos jugadors del Natació Terrassa, el defensor de Boia, Ricard Alarcón, i el porter, Iñaki Aguilar, ja habituals de les últimes convocatòries amb Espanya. L'Atlètic Barceloneta és l'equip que porta més jugadors, amb 5. Recordem que l'equip espanyol ja va perdre el primer partit de la Lliga Mundial contra Montenegro per 11 a 6, mentre que Sèrbia va derrotar França per 12 a 9. El Centre Cultural acull des d'aquest dijous l'exposició La paràlisi cerebral a través de la mirada de Joana Viernes. La Fundació Prodis engega així els actes de tancament del programa d'actes de la celebració dels 25 anys del centre. La mostra es podrà visitar fins al 27 de novembre, coincidint amb el tradicional concert de Nadal de la Fundació. La fotoperiodista terrassenca Joana Viernes és l'autora d'aquest conjunt de 50 fotografies amb missatge. L'objectiu és fer arribar al gran públic la feina diària de tots els membres de Prodis. Les imatges també han servit per confeccionar el nou calendari de la Fundació, que ja es pot adquirir al preu de 5 euros. L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat escenari aquest matí d'un assaig obert amb l'orquestra OCT 48 ha estat amb una activitat adreçada a alumnes d'educació primària, els quals han assistit a una part de l'assaig general de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, que ha realitzat previ al concert. El projecte combina explicacions de les músiques que l'orquestra toca realitzades pels mateixos músics, l'audició de fragments de les obres del concert i un torn obert als alumnes tant per fer preguntes al presentador com als membres de l'orquestra. Hi han participat 264 alumnes de sis escoles de la ciutat. Amb imatges d'aquest assaig, acomidem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda i bon cap de setmana.